resiliència, teletreball i pla B. Aquests dies estem vivint uns moments de contingència. L'adversitat ens ha plantat cara d'una forma sobtada. Estem lluitant contra una cosa nova, una epidèmia que no havíem viscut en aquests darrers temps. Una epidèmia per la qual no estem preparats cap de nosaltres i tampoc la societat, i de la qual hem d'aprendre moltíssimes coses. Jo una de les que he après ha estat la resiliència, no? Pensar en positiu, treure forces perquè la situació no es converteixi en pànic. De fet, jo aquesta setmana, dins d'aquest ambient enrarit, he hagut de portar la meva mare a urgències, a l'Institut de Xeus, perquè malauradament s'ha fracturat el fèmur i la tíbia. I cada dia estic amb ella, donant-li moral i d'alguna manera adoptant una actitud en positiu. I això és el que d'alguna manera hauríem o hem de fer tots front d'aquesta situació tan controvertida que estem vivint. D'altra banda, aquests dies estic treballant des de casa i crec que he descobert, i crec que tots ho estem fent, una forma de treball que pot ser molt eficient, i és el teletreball. I la veritat és que les eines digitals que podem gaudir des de les diferents plataformes, des de la nostra tecnologia pròpia, és fantàstica. Jo, per exemple, amb el meu equip ens reunim via videoconferència de WhatsApp, una eina molt senzilla, amb prou qualitat, amb la qual podem repassar els diferents punts que tenim en marxa per prestar el servei als nostres clients. I finalment, també una menció a una tribuna d'opinió que vull destacar, que vaig llegir a La Vanguardia del president de Pimec, el senyor Josep González, on planteja un plan B per les empreses que tenen molta projecció, molt contacte, molt comerç amb els països asiàtics, no? I de fet, la tribuna el que apunta és que aquests proveïments que venen de l'Àsia, que són tan allunyats en l'espai, poden portar problemes, es poden trencar les cadenes de subministrament, i els empresaris han de tenir plans B per fer produccions en el territori o bé en àrees geogràfiques més properes. També la tribuna, el president de Pimec apunta que ja hi ha sectors, empreses a sectors del tèxtil i la confecció, que ja estan aplicant produccions en el territori. I parlant de Pimec, també vull felicitar a la patronal per tot un seguit d'accions que estan fent sense parar, i entre elles destaco un telèfon d'informació amb el qual, front del coronavirus, donen suport a tots els empresaris i autònoms, i el número és el 936 061 500, i a través d'aquest telèfon, aquells que ho considereu, podeu consultar aquells dubtes que teniu front d'aquesta situació que estem vivint de contingència.